Ferran, a veure, jo et diré una cosa. Tinc un amic meu que vol fer windsurf i està allà cada dia i tal provant, però el pobre no s'aguanta sobre la taula, sempre està caient. Què li diries tu, què li explicaries perquè comencin a anar una mica bé? Això també depèn del material. Hi ha diversos materials d'escola. Avui en dia els materials són diferents que abans. Abans eren taules estretes i llargues. I clar, al ser estret l'equilibri és més difícil. Però avui en dia són molt amples les tables i menys curtes. Fan 2,40, 2,50 com a màxim, i són molt amples. I clar, al ser tan amples les tables, ostres, és com si veiessis... Ostres, pots caminar endavant, pots caminar enrere, com vulguis. Deu tenir una mala taula, sí, però suposo que la tècnica tampoc la té massa. Què més li diries? Pel que fa a la vela, què? Vale, el que fa a la vela. Hi ha diverses veles. Aquesta és una vela d'onades, que si es veu tot tramada i reforçada. Que aquí tenim el màstil, a part d'aquí, això és el màstil, això és la botavara i això és la vela. A la vela té que estar sempre amb la bola oberta, perquè entra, diguéssim, anem per aquí i s'escapa per dalt, i és on té la potència la vela. Vale. Espero que el meu amic quan vegi aquest vídeo ho tingui una mica més clar. Sí, però bueno, per aixecar sempre, tirem la vela a l'aigua, sempre els dos peus entremig del cinemblog al peu de màstil. Aixecar la vela, jo filo aquí, sempre les cames totalment flexionades, esquena recta i l'aixequem. A veure, a poc a poc. Clar, quan estic aixecant la vela, dic, ostres, quina mà fico? Si diguéssim la proa la tinc aquí a la dreta, sempre es creua amb la mà de la popa i l'agafes. Si és al contrari, si la proa la tinc a l'altre cantó, creues la mà de la proa amb la de la popa i agafes amb les dues mans. Sí, sembla fàcil, però després un cop al mar no ho deu ser tant, no? Clar, falta després, aquí estem a terra, però quan estàs al mar estàs tot el rato... Clar. També és la confiança i les hores. El windsurf, sempre he dit, és un esport una mica de cazurros, com diguem, cap quadrats. Ostres, vull fer això i tens que anar... T'hi has d'obsessionar una mica, no? Bastant. Quant temps et porta més o menys aprendre windsurf? O va depèn de cadascú? Per anar i tornar, amb una setmaneta en tens prou. Però després, si vols planejar, després ja són hores i hores. Que pot tardar com mig any o un any, per aprendre a planejar. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquestes instruccions tècniques. Seré la primera que provi de sortir un dia i provar. Quan vulguis, ja ho saps. Moltes gràcies, Ferran.